Diumenge al matí va tenir lloc la darrera jornada de la 22a edició de la trobada escolar Coaliment, organitzada com cada any pel Balonmano Granollers. El torneig, que va comptar amb 109 equips i amb més de 1.200 alumnes de les diferents escoles de la capital vallesana, va néixer amb l'objectiu de promocionar l'handbol entre els més joves. Cada any, ja sabeu, el propòsit de que per tots els alumnes de les escoles tinguin l'oportunitat de tastar la disciplina de l'handbol i conèixer-la i practicar-la per primera vegada en la majoria dels casos. Les trobades que han tingut lloc els diumenges 7, 14, 21 de maig i el darrer s'han celebrat al Palau d'Esports de Granollers i a les seves pistes annexes. Per mi és important que any rere any doncs, les escoles, els mestres d'educació física, els directors, segueixin confiant aquesta activitat com una formació pels seus alumnes, una formació on els hi permet gaudir de la pràctica esportiva, de l'esport, dels companys, dels amics i que s'ho passin bé aprenent en vol. Per mi això és el més important, aquesta confiança que any rere any ens dispensen tots. Hi han participat jugadors i jugadores de 5 a 11 anys en una edició que ha estat la segona amb més participants després d'haver reunit 112 equips l'any passat.